D'acord. Després d'aconseguir aquest buit de xances, que això s'aconsegueix anant a coses d'aquestes i il·luminant-les, crec que aquí dalt m'espera qualque cosa que m'agrada. Clar, aconseguir això ha tingut la seva complicació. La música d'aquí baix té el seu que. Estan tots preparats, toca on toca, arma que toca, i ja veureu com puc començar a tremolar. Quina pobreta. I això on és? Bé, això no compta com a spoiler. Toca on toca. Ai. Lamentable. Lamentable total, és que ni un pic l'he pogut atacar. Què ha passat? Que m'he de fer més en fora, supos. No sé, no sé. Com se suposa... Premem. Si esquivar no és difícil, és triar el moment. I a més tenc temps per preparar-me. No sé, no sé. Wow. Millor, millor. Ara me flip. D'acord, d'acord. Fes-te'n fora. Fes-te'n fora.
tost. És preciós, s'ha de dir. Uau! No, no. No. La música és espectacular, això no se pot negar. Va. En fora, no te flipis. I paciència, supos. Aquí no me puc canviar allò, no? I no faig servir l'escut que tinc aquí posat. O així d'intel·ligent. I... Ah! No. Si el bot el fa cap endavant, li passa endarrere.
Mantinc les distàncies. Va, aquí som a prop. Alta poquet. Si no, faré això de l'escut. És que si no... I puc fer així... No. L'escut atacar, no tot. Ah, quin raïm va fer això. Vinga. Pràcticament no t'entreté. No entenc... Vinga, mantenir les distàncies. Vinga, 3 botets. Wow! Te flipes! No, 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 no. Oh. D'acord. 13.000 runes, de cop. O una passada. Sí. Oh. D'acord, això és en el riu Siofra, del qual només he aconseguit això, que per cert, spoiler, aquí teniu un mercader. I no sé com accedir a tot això encara. Però bé, objectiu aconseguit. Fins una altra...